Serveis Mèdics Penedès us ofereix aquest espai. Què tal? Benvinguts al Parlem d'Hoquei un dimecres més, ara ja que som al maig, i això vol dir ja que estem entrant a la recta final de les competicions. Si més no, aquest passat cap de setmana es van establir els quarts de final pel play-off, pel títol de Lliga, és un dels temes que en parlarem avui, però parlem d'altres temes amb els convidats que ja us presento. A la meva esquerra, el Martí Gavarró, jugador del Noia. Martí, benvingut. Moltes gràcies. De Torrelavit, tu, però? Sí. Vinga, un penedesenc. Exacte. Parlem del Noia. Avui tenim Noia a tope, perquè tenim a la dreta el Toni Salvador. Toni, benvingut. Moltes gràcies. Tu de Torrelavit no. De sí, Sant Sol... sí. També? Sí. També, també. Dos de Torrelavit. Dos de Torrelavit. El Noia, hi ha algú més de Torrelavit o no? Sí, sí. Caram, tu. Hi ha el 30% de l'equip. Doncs reclamo que es digui Noia barra Torrelavit, potser, no? Exacte. O què? Sí. Escolta'm, Jaume, benvingut. Hola, bona tarda. Gràcies per la coletilla aquesta. Sí. Ostres, qui més hi ha de Torrelavit? El Jan Marimon. El Jan Marimon. El Jan Marimon, que dissabte va... li va donar minuts bona feina, bona al Pere Vàries, sí. Malgrat que el primer minut bueno, el van sorprendre. El primer gol estava, estava tapat. Fred, estava fred o tapat. I, sí. Vinga, comencem, si us sembla, per la Lliga. Evidentment, amb ells els tenim, us tenim perquè ja us volíem tenir la setmana passada o després de que vau aconseguir el sub-23 europeu. Ara en parlem perquè, home, guanyar un títol europeu a Portugal no és moco de pavo, eh? No és gens fàcil. No, Toni? No, no, no. Martí, tampoc, no, oi? No, no. Ara en parlem, ara en parlem. Però abans, parlem de lo més recent. Jaume, comencem per la Lliga. Última jornada. Primer el Vilafranca jugava dissabte, perquè no jugava res amb el Barça. 3-9, partit sense història. Un comiat de festa, podríem dir. I amb molts adeus, com a vegades toca en el final de temporada. Pablo del Río, Manu Necky i Gabri Villares, que s'acomiadaven. Per mi un comiat una mica... com a... no sí, sé, sí, una mica d'escafeïna. Molt espontani, sí, molt bueno, així. Però vaja, però bueno, jo crec que no faltava... Si més no, faltava alguna cosa per dir-ho, perquè la gent... Baixes el micro i deixes dir quatre no paraules... La gent no marxés o que diguessin ja alguna cosa, sí, sí. Però bé, en tot cas, deixem-ho bueno, aquí. Que els hi vagi molt bé, no? Això sí, que els hi hem de desitjar. Sí. Que vagin on te vagin, que els hi vagi bé. I tant que sí, sobretot el Gabri amb 5 anys ha deixat penjada. I el Noia, a Voltregà, Voltregà 2, Noia 5, fèieu la feina. Exacte. Eh? Sí? Complíeu. Vosaltres complíeu. Complíeu, que era important. Martí, sí, no? S'havien de guanyar aquests 3 punts, sí, sí. Tampoc, bueno, relativament el veu controlar sobretot la segona part, no? En un partit que... Bueno, sí. Voltregà, tampoc no... Primer va començar fort, també. Bueno, és un equip que sempre... I més a casa. I va. Més a casa sempre fica les coses difícils i crec que ells també van jugar les seves cartes i nosaltres igual. Mm. S'havien de guanyar els 3 punts i crec que vam fer un partit bastant seriós nosaltres. Toni. No sé si de qual. Sabíem que era complicat més que res també perquè ells venien de guanyar la Sers, que volien celebrar davant de la seva gent, el pavelló tope i això, i sabíem que seria complicat, però bueno, però nosaltres vam sortir molt bé, excepte alguns minuts de segona part, que va ser quan ens van ficar el 2-2, però bueno, ens vam saber refer molt bé i per això vam saber guanyar el partit i els 3 punts, que era important. Ja, home, fair play, ja va haver-hi passadís. Passadís. Molt bé. El partit, en algun moment el Noia, o sigui, sempre anava cinquè, el Reus guanyava 3-0, tothom donava... Bé, el Reus ja ha guanyat el partit, l'Arenys empata 3, en aquell moment el Noia estava guanyant, el Noia era quart, per uns moments va ser quart, al final el Reus va complir, suant més del que es pensava. Sí, era una jornada aquelles, allò, horari unificat, tots pendents de transistors. De les xarxes socials i dels telèfons per saber què feien les altres i de la web pistes. De la federació, que també bueno, aquesta, té jutjat de guàrdia. Aquesta, eh? Jutjat la punya de guàrdia del partit Voltregà-Noia. Posem la punya part. Que s'equivocava, sí, sí. Però bé, deixem-ho aquí. Això ja ho hem comentat diverses no vegades aquí vegada. I no dona per més. I el partit, el que deien ells, vull dir, dominat, jo crec que sí. Jo crec que, a més, una cosa que no han afegit ells, el Voltregà els havia fet la guitza a la primera volta a Sant Sadurní, sí. A la Copa del Rei, també. Per poder entrar aquell dia, van i els eliminen, jo crec, no sé si tenien una mica de ganes de, bueno, de treure-se'l de sobre, diguin, una mica, no. Que ho expliquin. Toni, si Martí, hi havia ganes o no?
Home, sí, a veure, sempre després d'aquests dos partits que ens van guanyar, sobretot a la Copa del Rei, després de que nosaltres els hi permetíssim la classificació, per dir-ho d'una manera, a casa nostra, doncs, i més ells allà en la seva pista i això, doncs clar, nosaltres volíem, més que els tres punts també, doncs, donar un cop sobre la taula. Martí. Sí, sí, exactament el mateix. S'havia de guanyar aquests tres punts i sabíem que pues, tot el que havia passat anteriorment, i jo crec que també ens ha servit una miqueta per això que diu el Toni, no? Fer un cop sobre la taula i reivindicar una miqueta l'equip, també. A veure, Martí i Toni, hem acabat la fase regular, el Noi ha acabat a final cinquens. Què ha fallat aquesta temporada que el Noi no hagi estat més amunt? Què ha fallat, Martí? Doncs la veritat és que és... no sabria què dir-te, però si t'haig de dir alguna cosa és que l'equip ha treballat, la veritat és que molt bé, jo crec. Sí que és veritat que en algun moment puntual hem tingut alguna relliscada. Sí, alguna relliscada. Imprevistes. Sí, però penso que l'equip ha fet molt bona feina. Al final aconseguir 54, 54 són? Ara t'ho dic. 52, crec. No? 52. Sí. 52. No. Sí, sí, 52 punts. 52 punts, al final, a l'Ogiega en una fase regular és molt difícil, i bueno, només mirar la classificació ja ho veus, i penso que l'equip arriba per competir els play-offs i a donar-ho tot. Toni, jo penso que després de tancar una primera volta que hem quedat segons i ens sortien tot bé i vam permetre molts pocs punts, la segona fase també la fem bé, l'únic que perdem partits que no s'han de perdre si vols estar dalt de tot, com són el Vilafranca aquí, Arenys allà, o Voltregà a casa, per exemple, que són partits, ja són 9 punts que haguéssim pujat posicions a classificació, i aquests són els punts que jo crec que no hem de perdre. I bàsicament això, però bueno, el que diu el Martí, al final estarem igual que la temporada passada, arribem als play-off i l'important és arribar bé als play-off. I a 3 partits o a 5, tot pot passar. Ara parlem, però Jaume, el Toni gairebé ho ha dit, no? Una primera volta molt bona, on l'equip està lluitant fins i tot per la segona, en algun moment estava lluitant per la segona, i al final, no sé si dèiem... En aquell darrer partit de la primera volta, amb el Voltregà, precisament, en l'últim partit de la primera volta, fa que la cosa s'acabés decantant, però jo crec que tots els equips tenen aquests alts i baixos. El Noi l'ha tingut, diguéssim, a la meitat de la segona volta i ha perdut punts, sobretot aquests punts de Vilafranca, on ja vam comentar-ho, ets superior al rival, però si no poses la violeta dins, el partit no es soluciona, i el Vilafranca pues, estava encebat, estava de cara, i li va sortir les coses com ell van treballar. Per la resta, jo crec que és un equip que hi va, que també ha tingut lesions, que també ha tingut sancions, com una sanció, recordo, a Xavi Costa, precisament al partit de l'Arenys, que després resulta que no era sanció i va estar dos partits, que el Noia va perdre punts sense Xavi Costa, i totes aquestes coses sumen a la llarga. I el puesto i la manera que juguen ara actualment, jo crec que inspira la gent de Sant Saturní a tindre confiança en ells de cara a aquest play-off amb un equip com el Reus, que ja sabem com les gasta. Ara ho parlem, però si us sembla, els resultats d'aquesta última jornada, aquest Caldes 4 al Coi 2, el qual anava guanyant i el Caldes va remuntar-li, el Voltregà 2, Noia 5, el Vilafranca 3, Barça 9, Girona 3, Sant Cugat 3, el Girona anava perdent en molts moments, al final aquest punt que, com que l'Arenys finalment va perdre, doncs li donava el factor pista en el play-out, Igualada 5, Calafell 2, imagino que el Calafell tenia la tercera plaça assegurada, no hi va anar tant com l'Igualada, imagino, Reus 5, Arenys amb un 3, ja ho hem dit, el Reus va suar més del que preveia, i aquest Lleida 8, Deportiu Liceu 5, sorprenent, aquest, estrany, 8 gols, amb 5 gols, em sembla, els últims minuts, molt sorprenent, que dona ja, doncs, els play-offs de la següent manera, Barça-Alcoi, Deportiu Liceu Igualada, Calafell-Lleida i el Reus-Noia, el millor de 3 partits, que comença no aquest cap de setmana, sinó el següent. Toni Martí, el Reus, no sé si és el més preferit o no, és un equip amb el qual a casa heu perdut d'un gol, però en un partit molt, molt igualat, i a Reus vau empatar el partit. Per tant, s'entreveu una eliminatòria igualada. Sí, tant i tant. Ja sabem que els partits amb Noia Reus sempre són... es decideixen per detall, sempre estem allà al marcador i a vegades s'emporta ell, a vegades nosaltres, però bueno,
Al final, si vols competir els play-offs i vols guanyar la Lliga, has de guanyar qualsevol equip que et toqui. En aquest cas ha sigut el Reus, amb el factor que està en contra, però bueno, nosaltres hem de fer la nostra feina i anar a guanyar el play-off. Martí, el fet de tenir la pista en contra... Bueno, al final, jugues contra el mateix equip, ja hi hem jugat molts cops a Reus, i al final és una cosa que, òbviament, ens agradaria tenir a favor, però que jugar a casa del Reus no ens ha d'influir per res, hem d'anar a jugar al nostre partit i intentar fer-ho el millor possible per emportar-nos al primer partit. Jaume, quanta importància li dones al primer partit? Bon, és molt tot, important. Total, no? Total. És el que més importància té. Mm. Sí, sí. Esteu d'acord? Evidentment. Sí. Toni, que el primer pot marcar molt, eh? Molt, sí, perquè, sí. Vaja, no sé, eh? Valtres com a jugadors, no? Sí. Quan és el primer, home, Més en a casa seva, allà. Exacte. Si guanyes el primer partit ja tens el primer pas fet, diguéssim, i si a sobre ho fas a casa d'ells, tens molta més confiança en tu mateix a casa. Tornes a l'eliminatòria, te la fas a casa i llavors pots... Bé, veurem què és el que passa. No sé, fins on pot arribar aquest noi aquesta temporada. Martí i Toni, segurament direu, home, primer anem a superar el Reus, no? Però veient què va passar la temporada passada, doncs clar... Un espera que el noi, com a mínim, repeteixi lo de la temporada passada. Bueno, jo al final crec que primer no hem de pensar més enllà del Reus i crec que s'ha de primer superar l'eliminatòria contra el Reus, que és un rival molt difícil i més en aquestes alçades de play-off. I després ja pensar en el que ve després, però jo crec que el més important ara és pensar en el partit del Reus de la setmana que ve i intentar fer-lo el millor possible. Toni. Sí, tal qual. Jo crec que no ens hem de posar cap tipus de pressió per igualar la temporada passada o no. Jo penso que, lògicament, el noi ha sempre arribat al màxim lluny possible, però de res serveix dir-ho si no passem l'eliminatòria de Reus. Per tant, ara només ens hem de centrar en guanyar el Reus i després ja es veurà. Però el primer és guanyar el Reus, si no, ja no tenim res a fer. Jaume, l'equip com arriba? Físicament, mentalment, com arriba? Jo crec que bé, sí, aquella, la setmana anterior que hi va haver el peron, jo crec que ha servit una mica per recopilar una mica els que anaven una mica ajustats, i jo crec que a Voltregà els vaig veure que tornaven a agafar l'onda com estàvem acostumats a veure'ls. Dèiem que una mica, aquí quan va venir el Pere també, no, el desencís, no, de la Lliga Europea, clar, és un toc, no? Perquè, bé, hi poses i diposites esperances i al final no ho aconsegueixes, no? Va ser una decepció per vosaltres? Bé, jo penso que per l'equip va ser una decepció més que res per com van les coses, no? El partit de Trissinol Triomf ja ha guanyat quasi i a falta de 30 segons et marquen amb 3 jugadors. Això jo crec que va ser un cop molt fort perquè al final si guanyaves el Trissinol Casa et posaves al capdamunt de la classificació. I clar, sempre mai agrada perdre els títols, no? Però bueno, al final... Martí. Sí, bueno, és una mica del que parlàvem abans del play-off que ha dit el Toni. Aquestes competicions i aquest nivell se'n van els partits per detalls i és el que ens va passar al partit de Trissino. Llavors, en aquestes competicions, si se t'escapen aquests punts per detalls i això, al final acaba passant factura i és molt difícil recuperar aquests punts. No sé si va fer més mal a Europa o va fer més mal perdre a Voltregà amb el Voltregà que la Fell. Bueno, jo... A veure, personalment, jo crec que la Copa del Rei em va fer més mal, però penso que és el que deia l'Antonio. Teníem molta confiança en l'equip dipositada i sabíem que podíem competir també a la Champions. Llavors... el fet de quedar-nos eliminats a aquelles alçades i de la manera que va passar, que és el que diu ell, és el que més mal fa al final. No el perdre, sinó el fet de com ho fas. Martí, fem un parèntesi. Quants anys tens tu, ara? 21. 21, mare meva. Et queden molts anys. On has estat, però? D'on surts tu i vas a parar finalment el Jo he fet les primeres categories base, ja estava jugant al Noia, jo. Després, infantil de... Bueno, juvenil de primer any, me'n vaig al Barça i estic 5 anys. Llavors vaig cedit a Calafell un any i mig i després ara al Noia aquest any, ja. Tens més anys de contracte o no, de moment?
Al principi, un. Un mes, eh? Toni, tu sempre se'n surt? No, bueno, no. Bueno, vaig començar al... Al Sant Josep o no? No. Sí, al Sant Josep. Bueno, vaig començar primer de ben petits al Torrelavit, però vam durar ben poc. I després jo em vaig anar al Sant Josep, i del Sant Josep ja vaig anar al Noia i fins a dia d'avui. Tu quants en tens? També 21 com el Martí o quants en tens tu? Sí, també 21. 21, eh? Joves, eh? Sí, sí. Diuen que a casa seva només hi ha patins i patins i patins. Sí, perquè tenen més. Sí, aviam, perquè... Sí, el Martí sembla que en té un que va com ell vestit de culer. Sí? Més petit que tu. Sí. Un germà més petit també juga. Sí. Amb el Noia o amb... Amb el Barça. Amb el Barça. Sí, caram, sí, amb el Barça. Home, vinga. Ja et deia que seguia els passos seus. I el Toni? El Toni tenia un germà que havia jugat amb el Monza. Ostres! Que em sembla que ara ja no, no ara fan ja no els partits. D'on prové el Sergi Torrent. I en té un de petit que fa de porter al Noia. Al Noia, també. Caram. A casa patins i patins, no? Exacte. Sí, sí, no sé, els pares com deuen tants patins, escolta'm. No sé si els petits hereden, però esclar, en el teu cas de porter no els hi pots deixar els teus. No, poca cosa. Jo tu crec amb que... el teu igual potser sí que n'hi has pogut deixar no, algun, però bueno. Ja m'he quedat petit jo. Són molt personals els petits, sí, sí, al final... No, lògic. Vinga, anem, home, avui tenim dos campions europeus, aquí tenim les dues medalles que ens han portat el Toni i el Martí, medalles aconseguides, aquest sub-23 europeu, campions d'Europa, dèiem, a Portugal, ara fa uns dies ja, i contra l'anfitriona, tot un èxit, no? Sí, sí. Bueno, és el que parlàvem abans una miqueta, guanyar un europeu amb la selecció espanyola sempre fa molta il·lusió, però clar, si a sobre guanyes a Portugal jugant contra ells la final, diguéssim, fa especial il·lusió i més de la manera que ho vam fer, que crec que vam fer un molt bon treball durant tot l'europeu. Toni? No, tal qual com ha dit en Martí, que guanyar un europeu contra els portuguesos de la manera que ho senten i més a cara seva que ells allà per ells és el principal, quasi, allà guanyar amb la seva selecció allà i poder-ho fer davant del seu públic, això, la veritat és que una passada. Ja ho dèiem, no, Jaume, que la selecció que tenien la sub-23 feia patxoca. Feia molta bona pinta i la veritat que és una aposta cap al futur prou interessant, jo crec que sí. Home, si més no, amb el Guillem li heu posat una mica de feina i allò més difícil, perquè clar, sub-23 que queda campiona d'Europa, quan la teva, la gran, has quedat, com has quedat al Mundial d'Argentina, no? Doncs, bueno, és una pressió. Evidentment, agrada, no?, que et seleccionin. A qui no li agrada, no? Martí? Fa molta il·lusió. Toni? I tant. És què? Us van tractar bé a Portugal? Us van tractar bé? Era molt lluny de la pista? Perquè de vegades aquests portuguesos ja ho fan, això. No estava lo suficientment lluny. Si ve el rival més complicat, ben lluny de la pista. Llavors, traslados i això, tot això influeix. No, estàvem a prop. Estava a prop? Sí. A quina ciutat es va fer? A Paredes. A Paredes. Sí. És un clàssic, també. Sí, estàvem allà al costat, nosaltres. Doncs em deixava una qüestió, encara que us volia introduir amb això de la Lliga Europea. De fet, dissabte, quan va venir el Barça a Vilafranca, amb l'Edu Castro vam tenir unes converses interessants que la setmana que ve, si podem, les recuperarem. Declaracions molt, molt interessants de l'entrenador del Barça. Jo no sé, primer, vosaltres ara mirant-vos des de fora, en aquesta final a 8, on hi haurà 6 portuguesos, el Tricino i el Barça, no sé quines opcions li veieu vosaltres al Barça. Martí. Jo crec que el Barça segueix sent... traient el que hagi passat fins ara i d'on ve el Barça i el que ha aconseguit o no aquestes últimes temporades, segueixo pensant que el Barça és el millor equip del món i vull dir, eines per guanyar la Champions les té. Llavors, a veure com aconsegueixen posar-ho sobre la taula i a veure si els hi surt bé o no. Faltarà que tots els factors s'aliïn, no? Sí, perquè en tindrà molts de factors en contra. Pot ser. Sí. Toni, com ho veus, això? Jo crec que el Barça no necessita cap altre equip espanyol per competir a la Copa d'Europa. Jo crec que el Barça té equip de sobres per guanyar tots els equips que hi ha allà, i ni que sigui a Portugal, jo crec que poden fer-ho perfectament. Bé, ell treia el per què 6 portuguesos, no? Bé, aquesta lliga portuguesa
on sembla ser que hi ha més diners, que hi ha més ajuts, que hi ha més desgravacions fiscals pels clubs, que els clubs de futbol aposten més. Clar, buscar la solució de per què no és més competitiva la d'aquí, no? Quan veus que hi ha 6 portuguesos, dius, què passa, no? O amb el Barça, no sé com ho veieu vosaltres, no? Potser hauria d'haver-hi alguna més de competició amb el Barça, no? No sé. Al final, quan veus... Algú que li plantés més clar, cara, eh? Veus 74 punts a 15 del Liceu i a 20 del Calafell, segons i tercers, no? Tu mires la Lliga Portuguesa i els 5 primers, ara potser estan separats, han acabat separats de 12 punts, però fins al final anaven molt igualats. Clar, això vol dir alguna cosa, no, Martí? Bueno, no sé, jo la veritat és que... No sé, allà al final sempre hi ha hagut més tradició, no? Sempre és el segon esport d'allà, si no m'equivoco. I bueno, sempre hi ha hagut aquesta diferència de diners, no? Que sempre s'hi ha parlat i puntualitzat. Però, no sé, jo al final penso el que t'he dit abans. Si el Barça va allà a competir com fan aquí aquesta lliga, per molta poca competència, és el que comentes tu, a la Lliga Espanyola, jo crec que poden arribar a aconseguir la Champions perfectament. Mm-hmm. Toni? No, sí, d'acord, a veure, hi ha més equips de futbol que aposten més per el hockey i aquí ja també hi ha molt a veure, però bueno, al final això també de que hi hagi tants equips portuguesos també és per... Al final també és per detalls, perquè jo què sé, per exemple, el Reus fins a l'última jornada també va tenir opcions de classificar-se. El Liceu a l'última jornada contra l'Iberense també té opcions de classificar-se. Nosaltres també estem allà, per tant, sí. que segurament que si se'ns hagués girat més cap a cara als espanyols, doncs potser ho parlaríem de diferent manera. Però ara, com que hi ha el Barça i tot l'altre són portuguesos i potser tot Trissino, doncs li donarem molta més bola. Ara, Jaume, quan veus les nòmines de Portugal, t'esgarrifes. Sí, sí. No, està clar. I ara una mica els que heu tingut al grup, què en penseu del Porto i sobretot d'aquest invitat, podríem dir entre cometes, que cuidado, Trissino campió tapat, de la temporada passada, títol, amb aquella competició una mica desvirtualitzada, doncs sí, diguéssim, que els grans no hi van anar, però aquest Trissino s'haurà de tindre molt en compte i sobretot la banda del quadro que li ha tocat. No, i tant, a veure... Nosaltres, al tocar-nos aquell grup, semblava que havíem de passar sí o sí, perquè potser històricament el Trissino té tant renom com pot ser el Noia, però nosaltres ja sabíem des del començament que el Trissino és que no cal dir-ho, té un equipàs amb jugadors espectaculars i s'ha de veure els resultats també de la Lliga Italiana, que ells estan arrasant allà a la Lliga Italiana, vull dir que per nosaltres no va ser cap sorpresa, el Trissino ja sabíem que eren un equipàs, l'únic que potser la gent que no segueix tant la Lliga Italiana i això doncs, es pensava que a Portugal, doncs, a Itàlia, doncs, hi havia un nivell inferior i està clar que no és així, el Trissino està fent també primer sobrat allà a Itàlia i ja sabíem que són boníssims i per tant aquesta final de la Lliga Europea doncs, tots els equips ja l'hauran de tenir en compte. Amb un jugador, Julio Coco, que tu que t'agrada tant tirar les faltes directes... Està afinat. És un gran jugador. Sí. Bueno, és un jugador que té molt de gol i que la pilota parada se li dona molt bé. Bé, un cap de setmana aquest proper, on es decidirà qui acompanya el Mataró. L'únic que de moment puja a l'Hockey Lliga. Dos equips es jugaran l'ascens, el Manlleu i el Ribas les Llagunes. Sí. Que et sorprenen Ribas les Llagunes, que potser l'any que veure d'anar a Madrid. Però bé, veurem. I, si no, la resta, els altres dos segons que jugaran el play-off per decidir la tercera plaça. En principi seria Sant Just contra o Manlleu o el Ribas les Llagunes. Per cert, el play-off de descens, el Girona i l'Arenys, el Girona amb pista a favor, el millor de 3, i el play-off d'Europa, Caldes-Voltregà, també el millor de 3. Una altra cosa, el nou fitxatge que ha anunciat el Pati Vilafranca, després de Marc Gual, Sergi Torner, 26 anys, després de dues temporades a Monza, tu hi vas coincidir, sí. Martí, amb el Sergi a Calafell. Sí, vaig estar mitja temporada amb ell, la primera temporada que vaig estar... Mitja? Sí, mitja, crec. Que vaig estar allà a Calafell cedit, i la veritat és que... Com a company és un 10, vaig estar supercòmode i m'ho va fer molt fàcil des del principi i dins de la pista a mi m'agrada molt. Mm-hmm.
renovar Roger Martí, Xus Fernández, Marc Palau, Arnau Ribas i Joan Vázquez. Bé, en principi fa bona pinta. Per cert, a Portugal aquest cap de setmana jugava la tassa, que en diuen la Copa, sorprenent. El Tomar guanya la Copa amb l'Sporting 3-1, elimina semis el Porto 5-3, la jugava a casa, això és cert, però el seu títol més important en 108 anys d'història. Sí. En un torneig on ja van utilitzar el VAR. Em quedava sí. Sorpresos. Bueno, sí. El VAR a Portugal. Bueno, ja se'ns avança un altre cop. No, se'ns avança no. Aquí van provar una vegada Igualada. Sí, però, sí, i? Però bueno, i va quedar amb res. Va, es va quedar amb res, sí, sí. Però bueno, jo personalment... Ara. Personalment, primer que parlin aviam. Ells i que diguin a veure què pensen. Què penseu? Amb el VAR de l'hoquei. Un VAR a l'hoquei. Va, jo crec que no... A mi especialment no m'agradaria. No, a mi tampoc. Jo vaig mirar algun partit d'aquests de la Copa sí. I al final es para massa el joc i jo crec que per sí. El hockey, que és un esport així ràpid, no li fa cap benefici. A part d'aquestes decisions, doncs, al final també són la gràcia de tot esport, no? Si estem parant cada 2x3 per mirar si ho és o no. A part de que tampoc hi ha les càmeres ni les tecnologies, en un esport tan ràpid de... Bueno, és que s'ha de tenir moltes més càmeres i això implica més pressupost, perquè això ho cobririen els clubs, no? Exacte, com el cronòmetre, com el de taula, sí, tot sí, això, sí. Ho cobririen els clubs. Precisament aquí l'economia dels clubs no és que estigui molt bé. Per fer bars. I per posar un bar, clar, també dius, no, fem un bar i que, per exemple, sigui, cada equip té tres protestes, no? Per exemple, clar, però tot un muntatge per fer només tres protestes, no sé, és complicat, eh? És complicat. Va, jo no ho veig amb que sigui d'especial ajuda, al final. Mm. Jo crec que és el que diu l'Antonio, s'ha de promocionar que és un esport dinàmic i ràpid i jo crec que és una de les coses que fa maques el hockey, no? Mm-hmm. I si cada cop has d'estar parant per mirar si la bola entra o no entra, si es falta o no es falta, al final li treus el dinamisme aquest i fa avorrit. Per cert, que també la Lliga Europea Femenina, aquest cap de setmana, malauradament, dos catalans que hi havia, el Palau i el Vilassana, cap dels dos, al final, cap a Gijón. Sí, semblava que la final havia de ser a l'altra banda, sí. Que havia de ser Benfica-Palau, i van ser els altres dos els que arriben a la final, amb un telecable, jo crec, un pèl superior a un Vilassana, que jo crec que se les ha de felicitar per la competició que han fet, i és un equip que jo crec que va tirant amunt i tirarà amunt. I una Sara Roces en plan estel·lar, bueno, eh? Sí, en plan... Déu-n'hi-do, eh? Sí, sí. Déu-n'hi-do. I a Portugal, que dèiem, igual que aquí, que es comencen els play-offs, a Portugal també els comencen, Benfica, Braga, Sporting, Tomar, la final de la Copa es torna a trobar, Barcelos, Balongo, i Porto Oliveirense. I ahir, Itàlia, van anar més avançats, estan en semis, Grosseto Tricino i el Forti di Marmi, que jugaria avui contra el Folínica, contra el Lodi. Un dels dos passaria. No sé si també les lligues europees us agrada seguir-les. Tu ara deies, Toni, que et va seguir una mica la sí, Copa. Sí, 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 sí. Jo, si sé que jugant un partit i això ja estic a casa, doncs sempre me'l poso. O sigui, per exemple, els play-offs de Itàlia en algun partit també seguit. La Copa també vaig veure un tros de la final i de les semifinals, vaig fent. Martí. Això, igual. Si et vingués un equip italià, t'anaries a Itàlia o què? Ara et posa'm un compromís. No, no? Final... Això no es pot dir mai, eh? No, que no em fiques en un compromís, sinó no. El fet de que, no sé, haurien d'influir moltes, influeixen moltes coses i... Experiències, sí. No? Provar experiències. No, Toni, per exemple, si et vingués un equip italià. Bé, ara mateix estic molt content, però... No, és el que diu el Martí, al final depèn de què has de trobar, però ja et dic, jo de moment no tinc pas la intenció de marxar. Ara no és el moment. Tens més contracte tu o has de renovar aquest any? No. Tens un any més? Sí. Vale. No, ho dic perquè Educasto també ens deia que la Lliga Italiana aviat potser passarà per sobre d'aquesta. Llavors, clar, dius, ostres, que els que van dient la millor Lliga del Món, ara haurem de dir la tercera millor Lliga del Món, i això... Haurem de buscar alguna això cosa. Seria no? Greu, això seria greu. Home, no sé, els que manen, Federació Espanyola, aquests haurien de... I en canvi veus com les altres baixen. França baixa, de lo que estava bastant amunt, baixa. Alemanya ja em sembla que només queden 6 equips. A Suïssa també se n'han desfet 2 més. I al final i la cosa va tirant avall, sí. Bé, en tot cas, doncs, la setmana que ve, Martí i Toni, comenceu aquest play-off. A Reus primer, després a l'altre cap de setmana a Sant Sorní, i si hi ha desempat... dimecres, crec, o dimarts o dimecres d'aquesta setmana següent. Sí. Tota la sort del món serà, ho dèiem aquí,
l'altre dia amb el Jordi García, que va venir aquí, el millor partit de quarts de final, la millor eliminatòria, sens dubte, i on es veurà més hoquei. Okay. Eh, Jaume? Suposem que sí. No, no, suposem esperem, que sí. Esperem no, no, que, no, que ara no ens, home, no ens contradiu. Però, a veure, el quart i el quint i tal com ha anat la Lliga, està claríssim que és la millor per eliminatòria. Per classificació, exacte. Per exacte. Qui vulgui veure hoquei, okay, està clar. Martí, gràcies per haver vingut. A vosaltres. Tota la sort del món. I fes faltes directes. Per cert, estàs amb el top 10, sí, entre els 10 millors, però com a convertidor n'has fet 8. I per tant, estàs igualant-te pràcticament, home, amb un Marc Puigverd de l'Arenys, a una de l'Àlex Rodríguez del Liceu, que n'ha fet 9, i del Pau Bargalló, que n'ha fet 10, home, només a dues estàs, per tant, i del Marc Julià, que és el que més n'ha fet 13. Home, un gran executador. Que continuïs així. Moltes gràcies. Tota la sort del món, Martí. Moltes gràcies. De fet, ens agrada moltíssim, com jo, més d'una vegada, ho he ressaltat, m'agrada molt com les llences. Sí? Per tant, a tope. No sé quantes versions tens, ara ens passem de... El Marc Julià va dir que en tenia 4 d'establertes. Tu quantes en tens, ara? No. Moltes o què? Depèn, no sé, em miro el porter, depèn del porter. Depèn de qui sigui. Sí. Molt bé, molt bé. Gràcies, Martí. A vosaltres. Toni, gràcies per benvingut i tota la sort del món en aquest playoff. Moltes gràcies a vosaltres. Jaume, la setmana que ve parlarem d'aquesta final a 8. A veure si el Barça se l'endú. I tenen moltes ganes, però com dèiem, hauran de lluitar contra molts, molts factors que no són només esportius. Sí, sí. Hi ha altres 7 equips que també tenen moltes ganes. Exacte. En parlarem la setmana que ve. I vosaltres, gràcies per ser a l'altra banda. Dimecres que ve i tornem amb el Parlem d'Hoquei. Adéu-siau.